Bon dia, som l'Escola de Santa Eulada i anem a explicar-vos el projecte que estem fent sobre l'aigua. Hi ha llocs més calents com els certs al Marroc i llocs més humits com pluges a Londres. L'interessant és que les pluges a Eivissa es pareixen molt a les del Marroc. Per la manca de pluges i el canvi climàtic, la nostra aigua s'està acabant. Per això és important conèixer la nostra petjada hídrica. Però què és la petjada hídrica? És la quantitat d'aigua que gastem per produir tot això que consumim. Per exemple, per produir només una taronja a Eivissa necessitem 50 litres d'aigua. Es calcula que cada dia, per activitat com anar al bany, restar-nos els dents, les mans, netejar la nostra casa, menjar i vestir, podem arribar a gastar al volant de 20.000 litres d'aigua per persona, el equivalent a portar 2.000 ampolles de 10 litres d'aigua. Per això necessitem de la teva ajuda per conservar l'aigua d'Eivissa. 5 minuts dutxant equivalen a 95 litres d'aigua. Cada vegada que utilitzes l'aixeta a l'escola es gasten 4 litres d'aigua per minut. Evita jugar a l'aigua i pensa abans d'utilitzar-la. Si veieu una fugida, aviseu immediatament al personal de manteniment o al teu professor. El agua es vida, ayudas a conservar